seguint una dinàmica que des de l'inici de mandat vàrem posar en marxa i que és el d'intentar fomentar la participació, allò estan oberts a tothom. Avui presentem un altre ambaixador, de fet és la setena presentació que fem d'una persona que volem que sigui un ambaixador de la nostra ciutat, i ja sabeu, amb les dues direccions, amb una amb que ell sobretot ens segueixi el que està passant a la ciutat, que segur que pels seus lligams familiars ja ho segueix, però que també que opini i que ens digui, doncs mira, això doncs ens sembla que està bé i ha arribat bé, o aquestes determinades coses no van prou bé i per tant hauríeu de mirar de repensar-ho, de replantejar-ho, o hauríeu de treure-ho i fer-ho d'una altra manera. Bueno, la comunicació a través de la xarxa doncs és absolutament oberta i sense cap mena de limitació, però també volem que ell parli bé d'Olot en allà on te treballa, que estic segur que ja ho està fent, allà on està visquent, doncs que també que el nom d'Olot, que volem que estigui associat a bones sensacions, a bones notícies i així, doncs amb ell també li demanem que ens ajudi a retransmetre aquesta imatge d'Olot positiva que necessitem que vagi sortint als mitjans. Doncs moltes gràcies, la veritat és que em fa molta il·lusió això, vull dir, penso que res fa tanta il·lusió com les coses venen des de casa. No sé, jo la veritat és que sí que fa molts anys que vaig marxar d'aquí, tenia 18, ara en tinc 30, però bueno, sempre he tingut molt present, vull dir, i clar, vull dir que t'arribi una cosa des d'aquí doncs fa molta il·lusió. I també trobo que és una iniciativa fantàstica, perquè ostres, trobo que està molt bé que la ciutat vulgui aprofitar, no sé, tot el que és el capital humà de la ciutat, i també que crec que si els que fem coses així una mica més diferents, ni millors ni pitjors, però una mica més diferents, doncs si podem ajudar amb alguna cosa, doncs encantats, la veritat. Jo estic en l'etapa d'investigació, estic fent el postdoctorat, o sigui, jo treballo sobretot, estic en el Departament de Genètica de l'Escola de Medicina de Harvard. És el que ens dediquem a fer, sobretot, és a crear noves tecnologies per ajudar la medicina, ajudar la recerca. Sobretot hem treballat molt amb el que són aquests sistemes per seqüenciar genomes de manera molt ràpida, i també en tot el que és síntesis de gens. Tot això ja comença a tenir impacte en la medicina, però espero que encara en vagi tenint els pròxims anys, perquè ens permet doncs conèixer-nos molt millor nosaltres i sobretot començar a enfocar les teràpies no basades en químiques, sinó basades en tornar a corregir els petits errors que té el nostre genoma o que pot acumular al llarg del temps. Home, em fa molta il·lusió, vull dir, i evidentment, no sé, és una cosa que jo, si puc ajudar en qualsevol cosa a la ciutat, és una cosa que em fa moltíssima il·lusió i n'estaria encantat. I d'alguna manera em sembla una iniciativa, doncs, la veritat, fantàstica, perquè, no sé, jo crec que Catalunya és bastant diferent, però en aquest país, a vegades, segons quines coses relacionades amb tecnologia i ciència, crec que costa una mica, i carai, ostres, la veritat és que fa molta il·lusió. I és fàcil enyorar-se moltes coses, vull dir, clar, t'enyores de l'entorn, és un lloc molt bonic, vull dir, és un lloc molt únic, no sé, tant el que és el paisatge natural, la qualitat de vida, clar, això jo sincerament, vull dir, això que diuen que com a casa, un lloc aquí més que mai. I és clar, vull dir, tot el que és, tota la família, els amics, que, bueno, clar, això sí que és estar tot aquí, no? Vas coneixent gent al llarg de la vida, però és clar, vull dir, el que queda aquí sempre és molt, molt important. No fa ni 24 hores que un altre olotí parlava de la qualitat de vida, eh? Ens vam anar-nos-ho creient que la qualitat de vida de l'altre és un dels... I el menjar, no? Dels trets. El menjar, llavors, ja fa referència a les panxes que no... això ho puc dir, només una cosa meva. Jo vaig començar la tesi a Alemanya i després doncs, el meu grup va venir a Barcelona i vaig continuar a Barcelona. O sigui, érem un grup que érem, no sé, unes 25 persones, potser hi havia 10 o 15 nacionalitats diferents, i vaig organitzar una petita sortida aquí a Olot, perquè cada any fem com una reunió que ens anem, no sé, a algun lloc així per passar 3 o 4 dies junts, i la veritat és que vam quedar tots fascinats, Vam estar en una casa pagesa de Godall, us vam fer algunes voltes per la fageda, amb cavall, vam anar a menjar, no recordo, vam anar a menjar més d'un lloc, crec que a l'Arengada i un parell de llocs, i vam quedar, bueno, tothom fascinat, totes les nacionalitats, molt, molt contents. De fet, alguns anys han tornat inclús. Veieu l'encert de tenir ambaixadors, eh? No és cert. Està molt bé. Jo et volia que ens comentessis una mica. Normalment quan estàs fora et pregunten o et fan comentaris de com ets el lloc d'on tu arribes, no? d'on ets. Alguns tenen alguna idea ja i te diuen o te diuen, ah, però jo sé que Olot és així o que Catalunya és així. Què trobes tu que coneix la gent de fora en el lloc que tu estàs d'aquesta ciutat? Clar, no sé, jo per exemple, ara que estic als Estats Units és una mica més complicat això, però tot i així, clar, estar a prop de Barcelona sí que, clar, Barcelona és una marca així extremadament internacional i no costa massa explicar de més o menys on vens.
I clar, i el tema de Catalunya ara també ha servit molt, molt a premsa, vull dir que tampoc costa gaire de veure una mica d'on vens. A mi més com que ho explico amb molta il·lusió, la veritat, no, penso que ja hi dedico esforç. Clar, el tema d'Olot, sí que clar, és una ciutat més petita, però el que és tot el territori sí que crec que es coneix, inclús Amèrica ara crec, amb totes aquestes coses que ha sortit a premsa, sobretot, clar, de tot el referèndum i tot plegat. I què és el que més crida l'atenció a aquestes persones que tu, quan tu les expliques la teva ciutat? A Amèrica se'ls fa molt difícil d'entendre tot el tema aquest, que hi hagi una llengua diferent, perquè clar, allà ells són molts estats, però les seves peculiaritats són molt folklòriques, no? Vull dir que cada estat té un tòpic, però no hi ha unes diferències culturals molt profundes. I això sí que a vegades costa fer entendre que nosaltres tenim una llengua, que nosaltres tenim, doncs, no sé, una manera de fer diferent, una història diferent, encara que no tinguem un estat. I això sí que a vegades costa una mica. Després, ja una mica més personal, com s'aconsegueix tenir aquest èxit professional que estàs obtenint? Bueno, crec que això són combinacions de moltes coses. Vull dir, suposo que tenir ganes de fer-ho, posar-hi esforç, i és clar, i també hi ha d'haver una part de sort, això no hi ha dubte. Vull dir, però bueno, i sobretot fer alguna cosa que t'agradi, que cada dia t'aixequis amb motivació, perquè clar, crec que per aquest tipus de feines és difícil si un ho fan per obligació, perquè, no sé, una bona idea tant pot venir, no sé, quan estàs parlant amb un amic, quan estàs, no sé, sopant, vull dir que és una cosa quasi de 24 hores, no sé com dir-ho. Malgrat que estem, no sé, 8 o 9 oficialment dins del laboratori, jo crec que és una cosa que portes amb tu tot arreu. I clar, és una cosa que jo crec sobretot és molt important que t'agradi. La teva precisió sobre la situació actual d'educació que hi ha aquí en el país, en general, tant a nivell bàsic com a universitari, creus que és un impediment perquè els joves perdin l'esperança? Jo crec que, jo encara segueixo pensant que l'educació pot ser de bastanta qualitat aquí. No sé, sobretot el que són les ciències bàsiques, que és el que conec més, crec que es pot rebre una educació de molt alta qualitat. Crec que el problema està en el finançament dels passos de després. Aquí hi ha molta gent amb molt de talent que els encantaria tenir, no sé, doncs una bona infraestructura, per exemple, en el camp de la recerca, altra vegada, doncs per formar investigadors, i això és molt difícil. Per exemple, les beques postdoctorals són molt precàries, llevat d'algunes excepcions, i clar, això sí que clarament és una cosa que doncs, molta gent la tira enrere, perquè d'alguna manera s'ha de viure, i és clar, segons quins salaris costa molt. Tot i que hi ha excepcions, vull dir, i realment hi ha llocs molt bons, o sigui, llocs com el Centre de Revolució Genòmica, la Caixa dona molt de suport, però sobretot des del sector públic sí que és veritat que crec que s'hauria de fer un esforç més, perquè, a més, no sé, el meu director de tesi va passar quasi tota la seva vida acadèmica alemanya i sempre deia el mateix, cada euro que investigues en recerca són 5 o 6 que et tornen. O sigui que jo crec que és important fer aquest esforç, doncs, de donar aquesta infraestructura per poder doncs, que la gent pugui fer investigació i la pugui fer bé i amb dignitat. Ara que es parla de les beques, en els Estats Units es mou més la promoció per part del sector privat en aquest tipus de subvencions als alumnes. Com ho veus, la diferència, com la comparació dels Estats Units aquí? Sí, el tema del sector privat és un problema molt greu que tenim aquí, però costa molt involucrar el sector privat. Va canviant, vull dir, totes aquestes coses cada vegada són millors, però aquí realment és estrany quan hi ha una donació, per exemple, d'algú que té diners en recerca, o sigui, surt dels diaris, i això és el pa de cada dia als Estats Units, i que d'alguna manera, i també això és una cosa que això no només és responsable de l'administració, també és responsable del sector dels investigadors, perquè, per exemple, no sé, el meu cap i qualsevol dels que hi ha allà estan quasi obligats per la mateixa universitat a dedicar una part del seu temps en promocionar el que fan, en anar a parlar amb gent rica, anar a parlar amb empreses, per aconseguir, doncs, bueno, que es posin diners per fer recerca. I això, per algun motiu, allà s'aconsegueix. Suposo que hi ha una part també que des del sector públic s'hauria de fer, no, d'estímuls fiscals, d'alguna manera convèncer que això és una cosa que enriqueix el país i que els poden enriquir amb ells, perquè invertir en una empresa biotecnològica i hi ha gent que s'ha fet, vull dir, que ha guanyat molts i molts diners amb això. Però desgraciadament, quasi totes aquestes empreses han sortit dels Estats Units. O sigui que jo crec que és la gran assignatura pendent com involucrar el sector privat.